Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Enric Valor, lo menor de les paraules. La llarga nit de la dictadura va socarrar els tímids intents que en els escassos anys de la República havien maldat per una presència de la llengua pròpia en els àmbits d'ús formals, a remolc d'una política lingüística substituïdora encetada feia segles que seguia indeturable i que estava a punt d'acomplir el seu objectiu, l'arraconament del valencià en la seva extinció definitiva. És llavors quan els cursos de llengua per correspondència de l'Orrat Penat mantingueren la tasca d'ensenyament d'una llengua prohibida en les aules oficials. I fou allí on coincidiren Salvador, Ferrer Pastor i Valor, els nostres tres homenors de les paraules, que complementaren de manera divulgativa l'obra acadèmica de Sánchez Guarner. Així, la gramàtica valenciana de Carles Salvador serví de base a aquells cursos que a finals dels 60 alfabetitzaren en la llengua estigmatitzada a una caterva d'alumnat de la nostra comarca, gràcies a l'encoratjament que un altre homenot, el pare Vicent Faus, encomanà entre els joves de l'Escola Pia Gandiana. Mentrestant, les prestatgeries de tantes cases valencianes feien un raconet al vocabulari del nostre Ferrer Pastor que ens recordava o descobria els tresors amagats del valencià. L'autor de Castalla, Enric Valor, havia començat les seues accions d'extensió de la llengua quan col·laborà en el setmanari satíric El Tío Cuc, de gran difusió entre els alacantins de la Segona República, una tasca que va continuar als 50 en la publicació del que fou primer llibre de lectura de molts valencians, les excel·lents rondalles valencianes, amb un model de llengua formal en continuïtat amb els usos orals existents que Valor sempre va qualificar de destacables, en una constatació d'autoestima que mai no haurien d'oblidar i que il·lustrava amb exemples com la conservació d'una esplèndida riquesa pronominal. Entre els 60 i els 70 publicà Curso de Lengua Valenciana, Millorem el llenguatge, i Curso Medio de Gramàtica Catalana, referida especialment al País Valenciano, que esdevingué a finals dels 70 el llibre de text dels cursos del Centre Carles Salvador, que dirigia el gandià Enric Ferrer i que prengueren el relleu de l'Orrat Penat en l'ensenyament per correspondència de la llengua que encara apenas podia mostrar-se en algun horari extraescolar gràcies a la decisió d'alguns mestres. El 1983 publicà la flexió verbal que feu companyia al vocabulari de l'homenot de la Font d'en Carròs en els prestatges de moltes de les nostres llars. La seva vocació literària, manifestada ja en les rondalles, i la seva intenció d'escriure novel·les va veure's dificultada per la censura i també per la falta d'hàbits lectors en valencià i la inexistència d'un mercat ampli i divers en la nostra societat. Amb tot, a les acaballes de la dècada de 70 començà la seva obra més ambiciosa amb Sense la terra promesa, primer lliurament de la trilogia El cicle de Cassana, que, com ha comentat Josep Iborra, esdevé un autèntic roman fleuve a la manera de Balzac o Dickens i que és una de les millors mostres de la nostra narrativa contemporània. Al capdavall, la vida d'Enric Valor és un exemple d'un compromís fecund, ferm i constant que l'ha situat com un dels nostres autors fonamentals en la construcció de la identitat valenciana. Per això és esta proposta que ve motivada per els atacs a la seva figura, fruit d'un autoodi còmplice en les polítiques lingüístiques més substituïdores que han estigmatitzat l'ús del valencià durant els darrers segles. La decisió d'eliminar el nom de l'avinguda d'Enric Valor de Mutxamel n'és tot un símptoma, però afortunadament també ho és la reacció de la nostra població amb lleialtat activa que ara no ha quedat callada. En aquest sentit, és molt important omplir el nostre territori amb molts més carrers, places, espais públics amb el nom de l'autor castellut i concedir-li a més l'alt distintiu de la Generalitat, que és el que proposem també en aquesta moció no resolutiva, perquè és el contrapunt necessari si volem seguir construint una societat en què la llengua, malmesa durant segles, tinga la dignitat necessària, fent que el seu ús formal i informal s'eixample fins a esdevenir el que és normal en qualsevol altra llengua en el seu territori lingüístic. Gandia ja compta amb un col·legi molt estimat que porta el seu nom, però el nostre autor es mereix que alguna via urbana o espai emblemàtic de la nostra ciutat també el porte. I amb el consens en què sempre ha actuat la Comissió de Carrers del nostre municipi, estem convençuts que ben prompte la nostra ciutat això aprovarà i és el sentit d'esta moció no resolutiva. Sens dubte, serà el millor obsequi que les gandianes i gandians farem a aquell que en temps més difícils reviscolar les nostres paraules i les difongué amorosidament perquè a hores d'ara les continuem transmetent i compartint a la manera de Marc, a la manera de Valor, a la nostra manera.